aviam, ens plantegem primer tirar tots els equips que tenim endavant, quedar el màxim millor a les seves categories, i després treballem molt amb l'Ajuntament, conjuntament amb l'Ajuntament, en fer això que sigui herba artificial per poder potenciar el futbol al poble. Tenim una escoleta de petitons, que són uns 22 nanos, després tenim un equip infantil, després tenim un per primera vegada al club, un equip femení de futbol 7, i després tenim l'equip de sèniors, que està a quarta catalana. El que passa que, bueno, tenim clubs aquí molt a la vora, que tenen camp d'herba, i ens fa molt mal, se'ns emporten nanos i potencial d'aquí al poble se'ns emporten a jugar en camp d'herba. Jo crec que al moment que tinguem herba aquí, això canviarà i tota aquesta gent tornarà cap aquí i potenciarem moltíssim el futbol al poble, molt. Sí, aviam, t'explico, és una mica un equip molt jove, tenim juvenils encara en el primer equip, tenim gent veterana, molt pocs, és un equip jove, diguéssim, i el que, bueno, intentarem és quedar el més amint possible a la categoria. I si es pogués pujar algun any potenciant tota aquesta gent, doncs es pujar la categoria. I es va jugar un any a segona, que no és la mateixa categoria que ara, que era abans, diferent, però s'havia estat a segona. I després va perdre categories, i què passava? Que venia molta gent de fora, jugadors de fora, que això és el que no volem la Junta actual, no volem perquè volem que jugui gent del poble. Preferim anar a una categoria menys i que jugui tota la gent del poble que tenim, el jovent, que vingui aquí, els del poble, diguéssim. Mira, la il·lusió nostra és poder portar la gespa aquí en el Cavall de Mosca, el Cebrià Calvet, lo abans possible. Estem treballant per això, estem mirant els mitjans possibles d'ajudes, perquè està clar que de moment un desembols tan important com és posar el camp de gespa per del consistori se'ns fa difícil, però sí que estem mirant tema Diputació, Generalitat, Consell Català de l'Esport, estem mirant tots els possibles perquè pugui ser una realitat a curt termini. Curt, mig termini, anem a posar. No sé si és fàcil o difícil amb tema pressupost i si és més factible o no. Vam estar al camp del Sant Llorençà, vam estar mirant, vam estar parlant amb ells, tant amb el president del Castellterçol, l'entrenador del Castellterçol, i sí que vam estar mirant de quina és la millor manera de poder-ho financiar. Ara estem en contacte amb Diputació de nou, ara sabeu que han sortit els pla xarxes generals locals, que també estem mirant a veure de quina és la millor manera de poder-ho financiar. I repeteixo, amb la millor brevetat possible, el somni de l'actual govern de Castellterçol és poder tenir camp de gespa aquí. És un pal de paller el Club Futbol Castellterçol, és una entitat fundada el 1923, molts anys d'història, per aquí han passat moltes famílies, per aquí han passat molts castellterçolencs. Jo crec que és un gran paper esportiu el que tenen ells aquí en el poble. Som seguidors, sí, som seguidors del Castellterçol i tenim una relació molt íntima tant amb el president com amb tot l'equip i ens reunim molt sovint per mirar quines són les millores que podem fer en el club, que també s'ho toca, fer un pla de manteniment, fer un conveni d'actuació aquest any 2016 per afrontar en els propers anys. No només tot acaba amb un camp de gespa, sinó tot això s'ha de mantenir. Hi ha una solera, aquí hi ha uns vestuaris, hi ha una calefacció a posar, hi ha tota una sèrie de llums que també s'han de millorar. Actuem amb el... És a dir, volem tenir el projecte Camp de Gespa paral·lel a les millores i els convenis que han de tenir aquests joves per poder tirar endavant la seva realització d'aquest esport i que tant estimen, no? L'equip és una estructura jove, s'ha afiliat molt, la Junta també és jove, tenen moltes ganes, tenen molta empenta, jo crec que ara s'estan coneixent també, porten una sèrie de jornades aquest 2016 molt positives i estic segur que amb l'empenta que tenen i la Junta que tenen poden arribar a fer molts bons papers. Quan puguem. Ja estem treballant amb això, suposo que ja has parlat amb el regidor, i estem intentant buscar el tema de finançament per poder tirar endavant el tema de camp de gespa. Correcte, diguem-ne, som molt antics en aquest sentit i per això mateix ens cal, diguem-ne, actualitzar-nos i buscar la millor forma d'aconseguir el camp de gespa aquí, que és això. Primer, ajudar-los com a entitat, amb el que calgui a nivell de buscar subvencions, de buscar qualsevol tipus d'ajuda. Segon, i sobretot aquest any ens hem posat molt amb el tema del manteniment, diguem-ne, no només amb aquest camp de futbol, sinó que el que farem és intentar aconseguir tot el manteniment, intentar posar totes les instal·lacions al dia, amb el tema dels vestuaris, intentar ajudar que les instal·lacions estiguin com Déu mana. I més endavant, diguem-ne, els ajudem amb qualsevol cosa que vulguin, tant a l'estiu perquè fan el tema del bar també per autosubvencionar-se ells i per tenir poder tenir els diners per pagar totes les fitxes. Vale, Castellterçol, vale, Castellterçol, vale, Castellterçol, vale, Castellterçol.
Jordi, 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 tot atrás, Jordi! Come on.
Un partit molt complicat, la primera part ens ha costat molt, hem començat marcant, però ells ens han empatat amb un fallo nostre. Però res, hem pogut quedar, hem pogut empatar-ho a la primera part. I res, l'Olot és un equip molt complicat i és el tercer classificat. I res, molt content per haver guanyat i seguir treballant. Sí, també tenia la feina de cobrir el 9 i m'ha donat el partit, que estava bastant cansat. N'he fet dues de bones, però també n'he fet bastantes de dolentes. Però bueno, tot és futbol i ja està, va com va. Hem començat molt bé la segona volta i res, seguir treballant i seguir la ratxa. Sí, aquest any hem fet un grup de hooligans que els donem les gràcies per tot, perquè ens segueixen a cada partit. I res, molt contents amb ells. Com un partit brutal, vull dir, anar i tornada, 1-0, llavors ens remunten, 1-2, ens enfonsem, fem el segon, ho aixequem, ens tornen a empatar i al minut quasi bé 80, fem el quart, però ha costat molt, un partit molt difícil. Contents perquè, més que res, per ajudar els altres no, és per ajudar per nosaltres que portem ratxa positiva i l'Olost aquí, aquests camps ja ve, ells no pateixen com altres equips, aquí venen a jugar equips de dalt, o Arvic, Prats, i pateixen pel hàndicap de la sorra, aquests en canvi no tenen cap problema i hem combatit molt bé contra ells. Entrenem com tothom, suposo, la setmana dues vegades, una hora i mitja, som sempre 15-20 persones, entrenem molt intensos, fins al final el partit també és molt intens, hi ha cops fins i tot parem perquè estem massa forts i bé, jo crec que és la clau, però és el grup, vull dir, tots són, més que equip, és un grup d'amics que es coneixen tota la vida i porten jugant junts molt temps, o futbol sala o aquí, però penso que la clau és la pinya que hi ha. Bé, gràcies a Golcat, per a mi Colldemosca havia sigut màgic, però Colldemosca té molts diumenges que això fa por. Vull dir, ja poso aquí la pancarta, aixecarem pols i n'estem aixecant i espero que segueixi així durant molts anys. Bé, l'objectiu no l'és, però hi ha qualitat, hi ha futbol, hi ha jovent que puja molt, molt fort i que al principi volen quedar aquí perquè estimen el club i per què no? Perquè un dia no pensar en pujar més amunt, que per mi ens ho mereixem.